favor. Bueno, ja podem vostès comprovar l'arribada de tots els xiquets dels Alpes. Me pareix que estan contents també de veure els pares. Dóna molt de gust. Però tots tenen molt bona cara. No sé què serà això, però tots tenen una cara molt, molt alegre. Bueno, a veure, com s'ho heu passat? Molt guai, això està molt guai. Sí? I tu ja saps esquiar? Què? No, tu ja saps esquiar? Sí, un poc. Sí? Ara, i què és el més bonic, l'esquí alpino o l'esquí de fondo? L'esquí d'alpino. Sí, és més divertit. La tens que fer força? Sí, sí. Ah, vale, gràcies. Bueno, anem a veure. Ai, senyor. Ui, mare, este xic que li passa? A veure, així tenim uno que tu has estat també en els Alpes i t'has constipat o què? No, que va. Ah, això ha sigut ara, de la calor. Un poquet. Bueno, què és el que més t'agrada de tot? Os esquiar i patinar sobre hielo. I ja saps parlar francès o què? Un poquino, un poquet. Un poquino. I vosaltres, què és el que més vos agrada de tot? Esquiar i patinar sobre hielo. Ah, sí? I patinar. Però ja heu estudiat molt o què? Sí. Ah, també? Vale, molt bé, doncs... Enhorabona, per haver estat allí. Dinos el que heu fet, les caminates que heu fet. Vam fer 12 quilòmetres a peu. No, anda, doncs estareu molt en forma. Sí. De la muntanya. Ja vam dir vosaltres la notícia que havíeu estat en un refugi a passar la nit. Sí. Mos havíem enterat i ja ho vam dir. 12 quilòmetres a peu en els esquís posats. Vaja, vaja. Què xiques? Molt bé, molt bé. Vale, hasta luego, Adéu. Bueno, així tenim a la mestra. Hola, Mari, què tal? Com s'ha passat? Molt bé, categoria. Sí? Ha valgut la pena anar. Ja saps esquiar? Pues sé caure bacs, però un poquet d'esquiar. Esquí de fondo, més que esquí alpino, perquè esquí alpino sols farem dos dies. Perquè n'hi ha poca neu. N'hi ha poca neu perquè fem molt bon temps. Anàvem marea curta. Madre. Igual que sí. Bueno, i les classes què? S'ha donat classe o no? S'ha donat classe. El que passa és que s'ha donat classe molt estructurat allí, perquè, per exemple, hem fet un periòdic que sí que és francès de moratros. Han donat classe matemàtica, n'ha pogut donar un dia, hem estudiat tota la comarca... Bueno, si tens el marido crec que això també és important. Sí. Vale, hasta luego. Vale. Bueno, així tenim els dos xics que acompanyen al grup. A veure, quina era la vostra feina allí? Monitors, tindre compte dels nanos. I què més? Cuidar els xiquets i ensenyar-los una miqueta a esquiar i això. Ah, o sigui que vosaltres feu de monitors també d'esquí. Però això ha sigut una sort que sabereu esquí, que això, quan vau anar en principi, no se sabia que anàveu a fer aquesta feina. Els monitors eren francesos i nosaltres el que anàvem era d'ajudar. Ese sí que més.